Vine com estàs és un llibre bastit a partir de la memòria. En la primera part, la memòria familiar de la guerra. En la segona, la memòria personal meva de la postguerra, com a filla d'aquesta primera part, que relata diverses vicissituds del creixement, però també l'alegria del canvi i de prendre la responsabilitat d'un mateix. El llibre està escrit segons dues invocacions que té, que conflueixen en la idea de sense maquillatge. Està escrit amb total llibertat expressiva, sense maquillatge. Aquestes invocacions són una al mateix títol, Vine com estàs, que és la traducció d'una cançó molt coneguda de Nirvana, de Kurt Cobain, Come As You Are, i la segona invocació és de l'actriu Anna Magnani, en la que em reconec en la invocació. Si us plau, no em retoqui les arrugues, me les he guanyat a pols.